Són les 10:36 del matí. Les sancions internacionals serveixen per aturar conflictes com el d'Ucraïna? És la pregunta del dia avui, en què aquest tema està efectivament molt calent i n'hem parlat abastament a l'informatiu, a l'entrevista de la tertúlia, però ara estàvem en un altre conflicte, no? És a dir, salvant absolutament totes les distàncies, però és el nostre aquest, no?, d'alguna manera, i ens deia la Montserrat Vila que estem vivint segurament un moment molt crucial, que això pot ser molt més llarg, però que el d'avui és un moment important, no, Joan Manel? Jo el que agraïa és que realment ETA s'ha acabat, d'alguna manera. El que passa és que és veritat que el desenllaç i el relat encara estan pendents. Aleshores, jo el que no crec és que el que faci ETA sigui entregar les armes incondicionalment a l'Estat, perquè no hi ha confiança, perquè l'Estat ha demostrat prou mala voluntat en el sentit que ells el que volen és una victòria. És a dir, volen derrotar-los, encara que sigui derrotar, diguem-ne, un cadàver, en cert sentit, o un pres, és a dir, algú que ja no està en condicions de presentar batalla. I aleshores el que no faran ells, jo crec, és entregar les armes sense cap condició, sinó que jo crec que anirà a través d'alguna mena d'intermediació, és a dir, que o entregaràs les armes al govern, o donaràs la geolocalització al govern britànic, que com a mínim als seus els deixa votar. És a dir, que no ho donaràs a l'Estat, que saps que amb això encara reforçarà la seva posició d'intransigència. Sí, i a més una altra cosa. El que passa que jo ho entenc. Estem en dos tempos diferents en aquests moments al País Basc. Un és el que porta la pròpia dinàmica de la societat basca, que jo crec que ha donat per amortitzat ja totalment ETA i diguem-ne, les seves conseqüències, està acabada. I l'altre és el tempos que porta el govern espanyol. Jo vaig atrevir l'altre dia a dir en un article que sembla que contra ETA vivien millor, perquè estan allargant un procés i estan sobretot demanant unes exigències que amb altres processos no s'han donat. Parlam de l'IRA. A veure, no va haver-hi mai la imatge de l'IRA, jo, amb camions, perquè l'IRA tenia per omplir camions, amb camions entregant fusells, bombes, llançagranades. No. Es van utilitzar unes armes, jo diria fins i tot de manera que segurament no eren les més noves que teníem precisament, davant d'uns testimonis estrangers entre el qual hi havia algun militar, i amb això es va ritualitzar al fi, diguem-ne, l'entrega d'armes. Però armes van quedar. I per descomptat, segurament, si no a casa seva, amb algun zulo proper, molts exmilitants de l'IRA les segueixen tenint. Una altra cosa és que pot passar com les armes del Quico Sabater, que quan el MIL les recupera ja no servien perquè estaven ja fetes malament. No, i després una altra qüestió que jo penso que és important. I el que sí que estem és amb la lluita per relat. I llavors, fins que no s'acabi tota aquesta ritualització, que voldria recordar com l'acaba ETA-PM, que és el que encara no hem vist i que no sé si veurem, que és el senyor Olèstia i dos companys més d'ETA-PM fent una roda de premsa, traient-se les caputxes i dient, senyors, això s'ha acabat. Jo no sé si això acabarà així. El govern segurament el que vol no només és això, sinó que a més demanin perdó i facin genuflexions. Perquè la lluita de veritat d'ara és pel relat que quedarà. Jo estic d'acord que la lluita és pel relat i en el relat el moment clau és l'escena final. I per tant estem ara en la lluita per l'escena final. És veritat que a ETA també li interessa escenificar un final pactat en el que les seves reivindicacions històriques no queden, diríem que faria un canvi d'estratègia des de les posicions violentes cap a una lluita democràtica, etc., però que els objectius segueixen sent vàlids, segueixen per uns altres procediments. Aquest és el relat que intenta l'ETA, legitimant la seva actuació en el passat utilitzant el terrorisme. Però a l'Estat, al govern de Rajoy, li interessa escenificar una claudicació. I en això està treballant des de fa temps. Una claudicació per la força. Però la diferència amb l'euro és que, tu dius, les reclamacions històriques d'ETA. Ja no estem parlant ni de la independència, ni d'Euskal Herria, ni res. Ara estem parlant d'una negociació que té a veure amb una cosa humanitària que té a veure amb els presos. Sí, però aquí és el que anava jo. En el procés, en l'estratègia per aconseguir la imatge de claudicació,
s'estan utilitzant procediments que a mi personalment em sembla que estan sobrepassant el que és legítim en una democràcia. En el sentit de que, per exemple, s'està utilitzant els presos, és veritat que la banda utilitza els presos, pressionant-los, etc., però també és veritat que el govern Rajoy utilitza els presos per obtenir aquesta imatge de claudicació i els utilitza per la via de forçar i crear una excepció que des del meu punt de vista és democràticament intolerable en l'aplicació de les lleis penitenciàries. Això està claríssim. Però és que ara encara hi ha un altre factor més. S'ha introduït en la legislació factors extrajurídics dintre del procediment jurídic. Per exemple, quan s'exigeix a un pres que per poder-se beneficiar de determinats beneficis penitenciaris hagi de demanar perdó, s'està anant més enllà de la funció que té una condemna i una pena. I això forma part d'aquesta utilització de la justícia per la claudicació de l'enemic, en aquest cas, que, des del meu punt de vista, erosiona el propi sistema jurídic. Mira, Milagros, això mateix que estàs dient tu, una vintena de jutges bascos i catalans ho van publicar en un article a La Vanguardia fa 10 anys i ens va costar un altre expedient disciplinari. Només per dir, escolti'm, la llei penitenciària reconeix el dret d'una persona que està privada de llibertat a complir la seva condemna en el centre penitenciari, si ell vol, més proper al seu entorn familiar. És una llei general que hauria de regir per tothom. Per tothom. No, perdona, hi ha 2 disposicions del Congrés dels Diputats, 2 resolucions del Congrés dels Diputats. El que passa és que se les han passat pel forro sempre. Perquè això ja ho escrivia l'Ernest Lluch l'any 2000 i recordava, hi ha 2 resolucions que empara que els presos han de complir la condemna diguem-ne, a prop dels seus familiars. Si això s'hagués fet en el seu moment, que per cert governava el PSOE, no governava el Partit Popular, ara tot s'hauria acabat abans. No hi hauria aquest problema. I s'hauria acabat abans. Sí, sí. És trist, però és així. Aquestes disposicions que diu l'Antoni existeixen, però també existeix, no sé si és una disposició, està dins de la llei, que diu que, òbviament, és preferible que compleixin prop del seu lloc de residència o de residència de la família, sempre i quan això no obstaculitzi la lluita contra el terrorisme. Anant a, que és Asunción, això és la disposició d'Antonio Asunción quan era ministre del PSOE. Exacte, i d'això un segon. No, només per una falca. Respon això i reprens tu, Miquel. No, només, a veure, en què obstaculitza la lluita contra el terrorisme que un pres estigui en Ancares de la Oca, que a més és un poble que està molt bé, i que jo he tingut oportunitat d'anar a veure a la presó. En què dificulta? Dificulta, per exemple, que tinguin contactes amb familiars o amics, o fins i tot advocats que considerava l'Estat que eren una mica els carters de la banda terrorista. Per això la separació i la dispersió. No s'ha dissolt. Si la banda es dissol, ja no té sentit fer això. I quan el que està passant ara, jo entenc, segons tots els indicis, que l'Estat ha guanyat. I ETA ha perdut, ha estat derrotat. I què passa aquí? Que el que ha perdut no vol acceptar les condicions que el guanyador imposa al perdedor. Jo particularment crec que a ETA no li devem res. Estic d'acord amb el que s'ha dit, que hi ha una lluita pel relat, i per això ETA voldria significar un final, una mena de diàleg, de pacte, de negociació. I l'Estat, que sap que ha guanyat, diu que no, que el relat el guanya ell. I a mi em sembla bé que l'Estat, en definitiva, que la democràcia guanyi el relat a una banda terrorista, perquè no els hi devem res. I quan els presos, com molt bé ha dit... Però per guanyar... I com molt bé ha dit la corresponsal, la Montse Vila, l'assumpte individual. La llei o la pràctica que s'està imposant reconeix les reinsercions individuals que impliquen desmarcar-se de la banda i reconèixer el dany causat, que crec que és el mínim que es pot demanar a uns senyors que han assassinat gairebé 900 persones. Ja vam dir en el seu moment que ni per guanyar la guerra val tot, ni per guanyar la guerra val tot, per exemple, terrorisme d'estat, o per exemple els GAL, o per exemple... Jo no he dit això, eh? No, espera. Menys val tot per guanyar el relat. I, per tant, hem de tenir molt de cuidado que, si per guanyar el relat estem erosionant i danyant principis molt importants del nostre ordenament jurídic, que és la igualtat davant de la llei, que és la igualtat de tractament, etc. Segons sembla, els jutges, o la justícia en majúscula, de moment no diu res
Jo, Miquel... Miquel, permeta'm un matís abans de donar pas a l'Antoni. Ell és aquí el tècnic, jo no, però la via n'enclareix rutlla, perquè hi ha molts que s'han despenjat. Tens tota la raó, eh? A ETA no li devem res i ens hem de solidaritzar molt amb el dolor de les víctimes. I alegrar-nos que s'acabi. Si no hi ha una mica de generositat per les dues parts... De la generositat, no? Que al marge de la... No ens en sortirem, eh? És que, a més, se perllonga el procés, se perllonga innecessàriament el patiment i el procés. Una mediació és això. Si diuen les armes i es dissol la banda, la majoria de problemes desapareixen perquè ja no té sentit que hi hagi presos d'ETA quan ETA no existeix. Hi ha el problema dels delictes de sang. Però això es va resoldre, com sap molt bé l'historiador, el 77, marxant, entre altres llocs, a Bèlgica. Això es va resoldre d'una manera molt callada, molt discreta i a curt termini. I a més poc temps, és el que anava a dir. El que passa és que del que has dit hi ha una cosa que sí que discrepo, perquè a més sempre l'he tingut molt clara. La dispersió de presos, tu dius, bueno, és per no facilitar els contactes. Els contactes es produeixen igual. La diferència és que es produeixen després d'un viatge de 8 hores amb un autobús. L'únic que passen són vídeos de l'esquerra Versale, on a més arribes allà, t'escorcolla un funcionari i al final et dona 10 minuts perquè estiguis amb el teu marit o fill o el que sigui. Amb la qual cosa, això el que ha estat fent durant els últims 10-15 anys és alimentar encara molt més el rebuig a una solució, diguem-ne, que s'hagués pogut produir segurament molt abans. Jo amb això he discrepat sempre, com he discrepat de la llei de partits, perquè penso que han allargat molt més el tema. Suposo que aquí el polític ha fet el típic càlcul de cost-benefici i arriba a la conclusió el polític que és més beneficiós una cosa que l'altra. És el càlcul que ha fet, equivocadament o no, que és el càlcul típic del polític. A veure, el polític s'ha equivocat de dalt a baix perquè això l'únic que ha portat és a radicalitzar moltes famílies, gent que no estava radicalitzada però que el fill sí que ho havia estat. A veure, és que agafar, jo no sé si algú s'ho ha imaginat el que era això. El que passa és que això parles amb les famílies i t'ho expliquen molt bé. No és el mateix anar a Enclares o anar a Saragossa, que ho tens amb un tret de pedra, que anar-te'n a Cádiz. Perquè, a més, l'esquerra Versale, lògicament, aprofitava per fer el seu discurs, amb la qual cosa radicalitzava a nuclis de població que inicialment no ho estaven, més enllà que tenien un fill a la presó. I després hi ha una cosa que està fent el govern que no es pot fer. Jo ja entenc que hi ha una lluita per relat i ja entenc que el govern vol imposar el seu relat. Primer que haig de dir, el relat l'acabaran imposant els historiadors dintre de 50 anys. Perquè, a veure... Però encara té rèdits electorals, aquest és el problema. Sí, però vull dir que ara I titulars als diaris. Vull dir que ara ens podem barallar molt per relat... I l'any que ve hi ha eleccions. Però el que quedarà no és el que ens barallem ara. El que quedarà és una anàlisi, una ponderació del que ha suposat ETA, del que ha deixat de suposar, en quin sentit ha beneficiat o ha perjudicat, etc. I això no ho establirem ara. Ara, el que no es pot exigir com s'està exigint, i no ho dic jo, ho diu gent com Monsenyor Uriarte, és, per exemple, exigir que demanin perdó. Perquè aquest no és un... No és una condició. No és una condició jurídica. De fet, no es demana perdó, es demana reconeixement del dany. Ho ha dit molt bé la Montserrat. Reconeixement del dany. Això una mica ja ho hem fet, És que alguns ho fan. Passa que també volen que es reconeguin les dues cantons. Reconeixement del dany s'ha fet. I a més de dir una altra cosa, s'ha fet a Barcelona per primera vegada. Al novembre de l'any 2012, on Pernat Novarrena, al novembre del 2012, a l'Aula Magna de la Universitat de Barcelona, amb un acte que era una trobada de víctimes d'ETA i de víctimes del GAL, va disculpar-se o va demanar o va, diguem-ne, mostrar la seva insatisfacció, com va dir ell, evidentment amb el llenguatge aquest sempre una mica... Ambigu, una mica ambigu. Més que ambigu, jo en aquests moments començo a pensar que antiquat, fixa't que et dic, més que ambigu, no? Dient que lamentaban los daños colaterales que su actuación política hubiera podido causar. Actuació política. Home, esclar, l'esquerra Versale, fins que no es demostri el contrari, té un partit legalitzat
que està d'una banda al Parlament d'Euskadi i de l'altra al Congrés de Madrid. Segons una sentència de març de 2003 del Suprem, era el braç polític de la banda terrorista. Sí, al març del 2003 potser sí, però ara almenys és legal en dos parlaments. Un al Congrés espanyol i l'altre al Parlament basc. Per suposat. Aquesta qüestió ens ha portat pràcticament fins al final de la tertúlia. És, òbviament, una de les qüestions a les quals no perdrem el fil al llarg del dia, molt pendents del que pugui passar entre les 12 i la 1 i també a les 2 en aquest Hotel Carlton des de Bilbao, des d'on ens parlava Montse Vila. Nosaltres avui la pregunta del dia l'hem dedicat a Ucraïna. Els espectadors truquen i comparteixen algunes de les reflexions que també s'han fet en aquesta taula. La Isabel de la Garriga diu que les sancions no serviran de res i no aconseguiran res. Els ucraïnesos volen estar més a prop d'Europa que no pas de Rússia i seguiran intentant-ho. La Maria de Cambrils creu que les sancions no serveixen per a res, no funcionaran i el problema és que seguirà morint molta gent mentre duri el conflicte. La Núria de Barcelona dubta que les sancions serveixin i a més afectaran i perjudicaran el poble més que no pas els governants. I el Jordi, des de Santa Coloma de Gramenet, diu que les sancions no solucionen res i només perjudiquen la població. Considera curiós que el que passa a Ucraïna ara interessi tothom i creu que darrere hi ha els nord-americans que maneguen el que volen i com volen, diu el Jordi de Santa Coloma. Ha arribat el moment d'aprovar i suspendre. Milagros. Doncs jo avui suspenc a la Infanta. Penso que no l'he sentit mai suspendre en aquest programa, o la gent... Vols dir que no? No sé, suspendre a la Infanta no l'he sentit, però... Ara ho buscarem a la biblioteca. No he vist cada dia el programa, per tant, però no havia sentit. No, vull suspendre la Infanta perquè, acceptant l'estratègia de la defensa, acceptant el que ha dissenyat el senyor Miquel Roca per posicionar-la bé davant de les responsabilitats penals, ha malbaratat totalment una imatge que havia donat i que era el capital més important de modernitat que tenia la Casa Real, en el cas de la Infanta, com a dona moderna, capaç, professional, que es guanyava la vida, que tenia una vida professional exitosa, independent, etc. I tot d'una passa a ser... Havia triat un marit que era guapo i llampant. Bueno, això a part, perquè això sí que a moltes dones els hi crea problemes, no trien bé, però bueno. Això a part, la qüestió era que aquesta era una dona independent, solvent, capacitada, professionalment i portant una vida absolutament autònoma. I ara ens trobem que en l'estratègia de la defensa apareix, trenca ella soleta amb les seves mans aquesta imatge i apareix una dona sumissa, cega per amor, que fa tot el que li diu el marit, que firma papers sense enterar-se del que firma, que no s'entera de com el seu marit guanya tan fàcilment tanta quantitat de diner i que, a més, en la seva llar hi ha una divisió estricta de rols. Ella los niños, él los negocios. És a dir, això és un dany tan fort a la imatge de les dones. Jo crec que la Infanta està perjudicant a totes les dones perquè està introduint un estereotip que consideraven que ja estava superat. He fet un escrit en el meu blog sobre aquesta qüestió i realment ahir estava jo indignada quan escrivia... Et va sortir sol, això. Sí, perquè pensava, home, també en el terreny de lo simbòlic té conseqüències aquesta decisió. S'ha dit, en els molts interrogatoris que deus haver fet, havies vist un cas d'aquests de tants no ho sé, no ho recordo... Contínuament, li dic. Ah, sí? Contínuament. No és gens novedós, això. Tots els casos de delictes fiscals, estafes, tributaris, amb què estan acusats els dos, l'estratègia de la defensa, i dona molt bons resultats. Clar, aquí està. No, tot això ho portava ell, tot això ho portava ell. És el festival de les memòries. M'agradaria trobar-me un dia en què... Els papers canviats, com a mínim, no? Els papers canviats, exacte, igualtat, no? Que l'home digués, no, tot això ho portava la meva dona, i que li dic, sí, és veritat, i jo assumeixo les conseqüències. Llavors sí que ens haurem modernitzat una mica. Joan Manel. Bé, jo aquesta vegada aprovo un músic experimental que es diu Edu Comelles, que forma part de tota una colla de joves artistes que finalment s'estan plantejant, jo crec que amb prou rigor, documentar la crisi. I aleshores, així com havíem vist molta fotografia d'espais abandonats, de zones industrials degradades, representant la crisi, en canvi no teníem un paisatge sonor de la crisi. I aleshores ell ja ha treballat en altres projectes, viu a València, és de Tarragona, viu a València, i acaba de publicar un disc que es diu A Country Falling Apart, que intenta documentar el so de la crisi. I ha plantat el micròfon en espais industrials desèrtics, en escoles sense alumnes, en llocs, en un molí abandonat, en llocs que d'alguna forma
poden proporcionar alguns dels sons de la crisi. I insisteixo que crec que hi ha diversa gent en aquests moments treballant en aquest àmbit i que em sembla que era necessari que des de les arts, amb més capacitat expressiva, s'abordés també què passa amb aquesta crisi. Interessant, sens dubte. Jordi? Jo aprovo l'Imagine Express, que és una iniciativa de l'empresa Imagine, del Xavier Verdaguer i del Mobile World Congress, que consisteix en que una sèrie de joves que han guanyat un concurs poden anar a participar en una mena de competició contrarrellotge per presentar les seves aplicacions informàtiques dintre d'un tren, que va de Barcelona, París, fins a Londres, i allà, dins de la cine aquesta que hi ha a Londres, dintre d'una cabina d'aquestes, intenta convèncer a diversos inversors perquè això pugui fer-se realitat. Trobo que és una iniciativa d'afavoriment de l'emprenedoria i de trobar la teva pròpia sortida davant del panorama de crisi que hi ha, que em sembla que és digne d'aplaudiment. Això passarà la setmana que ve, ho explicarem. Comença dilluns. Miquel? Jo, com sempre, em vaig a la perifèria informativa per desengreixar una mica de les tensions del present i aprovo l'estat de Sonora per haver canviat la normativa del registre de noms al registre civil, i ha prohibit una sèrie de noms que considera pejorativa i denigrants, noms pejoratius i denigrants, com Yahoo, Twitter, Burger King, Rambo, Michael Jackson, Hitler, Robocop, i també combinacions de noms, entre els quals n'he destacat uns quants, perquè la llista és molt llarga. Noms com Débora Melo, separat Débora Melo, però juntat. N'hi ha d'altres com Elba Gina, o una altra, Elsa Capunta. Elsa i Capunta. Això ho ha prohibit, la notícia ha estat molt comentada, s'han fet moltes bromes, però jo penso que la cosa és digna, de ser analitzat, de ser estudiat, i una mica la conclusió és que el domini del mercat i de l'acudit fàcil s'imposa fins i tot a l'hora de triar noms per part dels pares. I segona, que clar, que el nom ja no identifica una persona, sinó que de fet representa o una marca, un producte comercial o una estrella. Clar, algú podia dir, és que abans era l'Església la que imposava els noms, i és veritat. Però clar, la conclusió és que hem passat de la imposició del mercat a la imposició, de la imposició de l'Església a la imposició del mercat o de l'acudit fàcil. Jo no sé què és pitjor. I el curiós és que les protestes a Mèxic són protestes en nom de la llibertat individual. Potser sí que la llibertat individual també és això. Aquí obriríem tot un debat, Llibertat d'expressió. Si després se'l poden canviar, llibertat d'expressió que ha de poder incloure l'estupidesa dels pares. Sí, però també, però cuidado, també hem de protegir els infants de l'estupidesa dels pares. Alguns a Mèxic... Sí, però mentrestant, fins que puguin triar els 18 anys... Ho passaran molt malament a l'escola. Mentre no puguin triar a l'escola... Deia això de la broma i aprofitant que hi ha el jutge, alguns dels arguments que han fet servir, mig en broma, mig en sèrio a Mèxic, està molt bé això, perquè els noms aquests podrien ser, en un hipotètic judici, podrien ser un eximent de parricidi. Són arguments que s'han utilitzat a Mèxic, que em sembla que són ben trobats, simpàtics, però no van al... Antoni. No, jo he anat a lo fàcil i suspenc a Yanukovych, no només pel que està fent, sinó perquè està evidenciant que a Europa no ens en sortim, que davant d'una situació de crisi tan greu la resposta violenta sembla que és l'única que té a les seves mans l'Estat, en aquest cas el govern d'Ucraïna, i que això està complicant no només les relacions de la Unió Europea amb Rússia, que les complicarà i encara més, sinó que a més segurament portarà, esperem que no, però té tota la pinta que si això no s'arregla via mediació pot desembocar en episodis de violència molt més greu i amb la mesura que comença a intervenir més activament l'exèrcit no sabem quin pot ser el final. Tant de bo. Jo penso que... Tant de bo t'equivoquis. Sí, jo sóc el primer que voldria equivocar-me, però la responsabilitat que en aquests moments té el senyor Yanukovych és realment molt forta i, en fi, el suspenc. Acabem, però no sense fer-li dues preguntes al Santi Vidal, molt breument, que estem pràcticament fora de temps. Creus que el Consell General del Poder Judicial obrirà un expedient aquests 35
jutges o magistrats, o dirà alguna cosa arran d'aquesta querella posada pel sindicat Manos Limpies? Estem parlant d'aquest manifest en què jurídicament s'avala la viabilitat i la legalitat d'una consulta a Catalunya. Alguna cosa ha de dir, perquè si hi ha una denúncia per part d'aquest sindicat, el Consell s'ha de pronunciar. És imperatiu legal. Jo confio que el que diran serà que han fet ús de la nostra llibertat d'expressió en termes estrictament jurídics i que, per tant, no hi ha cap motiu concret per obrir cap expedient. I per últim, responent a una petició del senyor Portaperales, aquest últim pecat, la luxúria, què diu exactament? De què va en el llibre? Bé, l'he posat precisament en l'últim capítol, no sé si l'ordre que estableix la Bíblia és precisament aquest, em sembla que no, però l'he posat al final perquè, home, em semblava que desengressava una mica temes molt seriosos, no? I perquè vegin els lectors que l'adquireixin, doncs que entre justícia i sexe a vegades no hi ha tanta diferència, no hi ha tanta distància, no? En els tribunals passen coses realment molt interessants. I si no, d'això ens en podria parlar perfectament la senyora Alicia Sánchez Camacho, el tema de la Camarga, o altres que surten per aquí, no? Veig que la cita és de Woody Allen, eh? Només existeixen dues coses importants a la vida. La primera és el sexe, i la segona, ara no me'n recordo. Santi Vidal, moltes gràcies per venir. A vosaltres. Amb aquest rigor amè que sempre té el magistrat Santi Vidal, tant quan escriu com quan parla. Per tant, ha estat un plaer compartir tertúlia amb el Santi Vidal i amb la resta que ens han acompanyat avui. Bon dia. Bon cap de setmana. Bon dia. Que vagi molt bé.